L'experiència d'ecodesenvolupament va començar a Lleida el 2004. L'Ajuntament va organitzar uns cursos de formació sobre migracions i desenvolupament amb la voluntat de vincular en el plantejament de projectes de cooperació els millors coneixedors de la realitat, les persones immigrades. En aquests cursos també van participar entitats locals que tradicionalment treballen en l'àmbit de la cooperació. Arran de l'interès dels participants en aquesta formació van sorgir tres grups de treball. Un d'ells és aquest que està reunit en assemblea i que planteja un projecte de creació d'una granja de vaques de raça autòctona al sud del Senegal. Després de 3 anys de feina, el grup es troba en una fase intermèdia del procés d'ecodesenvolupament, un concepte relativament nou entre les institucions. El concepte d'ecodesenvolupament ha sortit com a un benefici mutu, reconèixer primer el protagonisme de l'immigrant i sobretot reconèixer el paper positiu de les migracions en aquests aspectes de desenvolupament. El codesenvolupament és precisament això, la implicació de les persones immigrades al desenvolupament, a la cooperació al desenvolupament amb les seves comunitats d'origen. O sigui, és un intent de transformar la immigració en una oportunitat també de desenvolupament local pels països d'origen. El Fons Català de Cooperació treballa estretament amb l'Ajuntament de Lleida en els projectes. L'experiència ha tingut una bona arrencada i és que la ciutat de Lleida ha donat un pas endavant en el concepte d'ecodesenvolupament i ha plantejat grups mixtes amb la voluntat de fomentar l'intercanvi de coneixements. A partir d'ahí podem fer una simbiosi on la part tècnica, el coneixement a nivell de la redacció de projectes la portarien les entitats locals que ja tenen la seva experiència testada i els grups d'emigrats serien ja agents de cooperació que ens transporten el coneixement de les seves regions d'origen. És un factor de sensibilització. A través dels col·lectius de les persones immigrades es donen a conèixer els projectes que es duen a terme, els problemes que tenen aquests col·lectius, aquests països, perquè es veuen obligats a emigrar, els condicionants culturals, el contacte a través d'aquests grups mixtes formats per gent autòctona i persones immigrades ens porta a conèixer de prop la realitat del mal anomenat Tercer Món, a partir de l'intercanvi d'experiències amb aquestes persones immigrades. Al mateix temps, les pors i els estereotips al voltant de les persones immigrades també van desapareixent a poc a poc. Amb els programes de codesenvolupament deixem de fer una política de cooperació assistencial, és a dir, deixem de veure la població immigrada com uns subjectes passius que només reben atenció única i exclusivament i fem un pas endavant. Seydi Suaibu és un dels protagonistes del projecte de codesenvolupament a Senegal, el seu país d'origen. Va arribar a Lleida, en concret a Juneda, fa 7 anys, des de Ceuta. D'ètnia Fula, Seydi treballa amb moltes esperances en el seu projecte. És lo que queremos, hacer una granja de vacas a Senegal, mejorar la raza, hacer un cultivo de alfalfa para las vacas, porque con la sequía que hay y todos los problemas medioambiental que tenemos, estamos encontrando con varios problemas sobre las vacas. No conocemos máquinas, no conocemos coches, nada de esto. Lo que conocemos es vacas. El Fula hace millones de años es siempre ganadero y lo es. Un Fula sin vaca no es un Fula. Cada pueblo aportará su vaca y esta vaca representará su participación en el proyecto. Y los demás se comprará por el proyecto. Queremos que sean unidos a través de la granja. Que aprendan a ir conjuntamente, que aprendan a trabajar conjuntamente, que aprendan a defender sus derechos
y a defender sus necesidades a todos los niveles, porque vemos que cuando no hay unión no se puede buscar nada, no se puede hacer nada. Els membres de les ONG de Lleida que treballen en aquest projecte consideren que la granja no és només un impuls econòmic per a la comunitat rural de Sarebitji, de la regió de Kolda. No només el poder proveir de llet i de productes làctics als mercats locals i generar activitat i en aquest sentit també doncs, ser una mica un viver també d'associativitat en la regió, també es vincula el seu passat, no, la seva tradició, que es basa bàsicament en el poder doncs, mantenir doncs, aquest vincle doncs, amb el nomadisme, amb la ramaderia, en aquest cas amb el cuidado de les vaques. No? Un percentatge molt alt de les persones immigrades a Lleida són del Senegal. Per això la ciutat planteja dos projectes en aquest país africà. A més, el Fons Català de Cooperació treballa des de fa anys al Senegal i impulsa, sobretot, les cooperatives d'agricultors de les zones rurals. Mamadou i Saidu viuen a Cervera. Són membres de l'associació cultural Fede Bamtare Pular, des que es va crear l'any 1999. També són fules, però del nord del Senegal. Després de fer els cursos de formació de l'Ajuntament de Lleida, s'han implicat en un projecte anomenat Lloc de trobada entre dos rius, Segre-Senegal. L'objectiu és crear una cooperativa a la regió de Podor, situada entre tres rius. Hemos decidido de crear una cooperativa. Una cooperativa y de los agricultores, una cooperativa de los agricultores, y luego construir y un almacén de conservación y con sus cámaras de refrigerado y para guardar los alimentos para que no pierdan más los toneladas de tomate, cebolla. És una zona que està al voltant del riu Senegal, per tant és molt rica, no és difícil cultivar, és rica. Però llavors què passa? Que en molts moments de la recol·lecció allà tenen 40-44 graus. Res s'hi aguanta i la gent, els comerciants, se n'aprofiten que allò en dos dies es passa o en dues hores i ja s'hi ha molt més. No? Llavors els preus que les oferten per això doncs són irrisoris. I també per fer regrupació col·lectiva a los agricultores para que se defenden sus derechos. Sus derechos de vender a precio digno. Llavors el projecte en si, l'últim fi seria la construcció, però és molt més important des d'aquí el que ells puguin tenir una organització, perquè si ells fan un magatzem o qualsevol cosa, l'última idea és que ells mateixos se puguin autogestionar.